Hola, bonica, vine, sí. A veure, què m'has demanat en aquesta carta? Un nino de pelo. Oh, en tinc un per així, per a tu. Tinc, bonica. Gràcies. De res, amor. Adeu. La carta. Tu eres un geni Què tal, alemany, com me estem? trau la llengua. Què tal? Hi ha alguna cosa per a mi? Sí, algo tinc. Què bé? Mira, per a tu tinc este diccionari ben gros i ben bonic. Però si jo m'esperava, jo que sé, un escalèstric, Además, un GPS per a moure'm per la Comunitat Valenciana, Sí, quan que vulguis. farà un trosset de carbó, però... Seguixes, que si tinc em més pareix gent. un bon regal, però és que no... Te n'aniries ja, que tinc més gent. Un segon. Però no tens alguna cosa més, Sí, per no favor? tinc res més tens ja, alguna cosa no, més? els nans, per favor, seguretat. Avui plantarem l'arbre de Nadal a Peníscola, a Sueca ens menjarem un bon putxero, a Xixona ens endolcirem el paladar amb el millor torró del món i cantarem nadaletes amb els més menuts de casa. Així que prepareu les estrenes que comença Trau la Llengua. Ai, el Nadal. Època de pau, de felicitat, d'amor i de frases fetes, perquè mira que n'hi ha, Jo, de fet, crec que li'n faré casa a una perquè per Nadal, a casa i a prop de la brasa. A Nadal, neu a la serra i peu a la terra. Per Nadal, allarga el dia un pas d'un pardal. Per Nadal, cada ovella al seu corral. Per Nadal, els alls al bancal. Per Nadal, perilla al gall. A Nadal, fresc com cal. Si hi ha un poble valencià arrelat a les festes de Nadal, eixe és Xixona, i és que de les ametlles de l'Alacantí se'n fabrica un torró per a llepar-se'n els dits. Bueno, Jenny, mira, presente l'Obraoret i el meu fill, l'Obraoret i el meu fill, Manuel. Què tal, com estàs? Jenny, el que fa 10 generacions de terroners... Ah, la dècima generació de terroner. De terroners a Xixona. Datem del 1770 El 1700 aproximadament. ja, els vostres van passar ja feien... Sí. Això és el terró de Llema. Això és el terror. Així digueu terror, Això és terror de Llema. no digueu torró. No, nosaltres utilitzem terró. L'origen de la paraula torró és incert. No està clar si és un derivat del verb torrar o de terra, en el sentit de terrós, per comparació amb un pilot de terra. Si en l'origen no ens posem d'acord, tampoc ho fem en la forma de pronunciar la paraula. A l'alacantí, en el bressol del torró, li diuen terró. A les comarques del nord prefereixen menjar tarró, mentre que la resta de valencians el que comprem a Nadal és torró. Principalment això és ametla, sucre, ametla i marcona, d'ací de la La Cuenca. veritat, Marcona. I llema confita, llema d'ou. Això és el tallant. El tallant. O la gàbia, La gàbia. que nosaltres li diem. I això és la cuchilla que talla, això són com a raors. Raors. Com a raors. Nosaltres diem així raors. Els ganivets són raors, a Raors. Xixona. A veure, ara fiques el caixó, això que és la part de dalt de la gàbia, no? I ve que això té com unes ranures que ja estan fetes. I entonces ja tallem. Quantes neixen? Unes 15. 15 pastilles. 15. I llevarien la gàbia. Sí? Ah, ja està tallat tot. Una volta ja està tallat, ara s'ha de disposar, que Sí, dius tu, ara a la ho taula. disposem en la taula. Sí. Confiança, Manuel? Sobretot, confiança. Sí. Puc pegar un pessic. Che, caguen dents. Però si li pego un pessic tindré que llevar la barra. No, d'ahí. però un pessiguer, que això no ho nota ningú. Tu, a la que més t'agrada, així Així és un com a que no mos cantonet. veuen, com a que no mos veuen ara. Sí, senyor. Així no. És que està així com dolç, però tampoc és una cosa que digues... No t'embafa. No embafa, No exacte, no embafa, és dolç suau. suau. Un dolç suave. Un torroner a Nadal que menja. Acabes del torró Un fart. terroner en Nadal menja terró, però terró de Xixona. I jo particularment m'agrada molt la coca de granulaet. Ui, els pastissers de moniato. L'armela garrapinyada. I les reganyades? La coca en anous. El tortell de Reis. El massapà, el torró de gat. Pastilles de glòria. M'agrada molt els pastissets, tota classe de dolçets, són molt de palets. Dic això. Però això, perquè tu, és un soplet ahí o què? No, està calenta, la planxa està calenta. Quan més calenta, millor ho fa. Vale? Però les flames d'on ixen? Fotre de la planxa, vols intentar-ho? Home, jo quan fico la mà ahí, que li peguen una planxadeta... No ho has vist? Sí. Vinga, pues sense por. Lo mateix que et dius tu, però no me la cremes, No, ahí ve. Bueno, menos. Menos. Agafem per així. La I per boca. darrere tenim, diguem, com un cantonet. Sí, Així, mira. sí, Ahí. sí. Entonces, el plec. agafaríem així una barra Sí, i la clavaríem primer un cantó i després l'altre. molt bé, fantàstic. L'agarrem i el Fàcil, caixó. I el posem ahí.
No el soltes, la pestanyeta no la soltes. La clavaràs o no? Dic jo. Tu no pares. Ja està. Ja està, veus tu. Vinga, un aplaudiment. Gràcies. Menjars de Nadal, cançons de Nadal, decoració de Nadal i, per què no, plantes de Nadal. Així, de fet, a Peníscola, a esta planta, que és la flor de Pasqua, li diuen d'una manera molt peculiar que ara aprendrem. El 25 de desembre. Està vostè ara arreglant esta planta que li diuen d'una manera molt particular així, no? Poinsettia. Poinsettia. I també es diu l'estrella de Nadal. El terme Nadal el trobem per primera vegada al segle XIV i ve del llatí dies natalis, que vol dir dia del naixement. En realitat, com tots sabeu, es refereix a la commemoració del naixement de Jesucrist. Però la paraula s'ha convertit també en un nom propi i podem trobar tranquil·lament pel carrer un senyor Nadal i una senyora Nadala. El refranyer popular diu que un Nadal no fa mal, i dos pot ser tampoc, perquè fins i tot podríem conèixer un Nadal de cognom Nadal. Mira, li ho direm al millor tenista del món, a veure si li donem idees per a quan siga pare. Esta planta té una vida molt curta, no? Quants dies viu? Aquesta planta és molt sensible al fred. Entonces la temperatura d'ella ve a ser de 16 a 21 graus. Més o menys estos dies patint-la a casa. De tindre llum, per supost. Clar. I quizás el més difícil de tot d'això siga el rec. El rec és el més difícil. És de molta aigua o de poca aigua? Exacte. No, el que passa és que no hi ha que regar-la molt. Si no s'agarra hongos, agarra podritis, és molt sensible. I si és... Podritis? Podritis, sí. Podritis? Podritis. Què és la podritis? Doncs és que de la humitat, com és una planta molt carnosa, el que passa és que agarra enseguida hongo i se podreix. Estem parlant de l'estrella de Nadal, no? De la flor de Pasqua, de la poinsettia, però si hi ha una altra planta, no? També molt important d'aquestes dates, és... És l'abeto. Este és el clàssic abet, no? Que la gent es fica a casa, no? Però això està viu o està mort? Anem a veure. Jo no ho han tingut mai, això, clar. Això igual n'hi ha, que és usar i tirar, que n'hi ha que se compra en cepelló per després plantar-lo al jardí. Com es compra com? Cepelló. Sí, en cepelló. Que és amb les arrels, no? Les arrels. Les reals, diuen així. Les arrels. Aquest diem les raïls. Les raïls. Les raïls. O sigui que això ja ens ho enduríem així i com ho plantaríem a casa, dins de per tindre-ho al saló? Pots ficar-li llum, però què passa? Jo soc partidari de llums no ficar-li. Per què? Perquè resseca molt l'arbre. Ja té calefacció. Damunt és totalment destint de la poinsettia. Això vol fred. Més val quan ho regues ficar-li uns cubitos de gel per mantindre el més fresc. Amb gel, com si fos un gin tònic? Sí, igual, amb gel, sí, perquè ho havia com és gelat millor. Vostè, Joaquín, vostè ara amb la mà al cor, Sí. Més a aquestes dates tan assenyalades, no? Vostè a casa és d'arbre o de Belén? Bueno, la veritat és que nosaltres sempre hem ficat un arbre, sí. Belém. Jo arbre. Arbre. Belém. El naixement. Arbre. Arbre. Posa arbre i Belén. Les dues coses. Pues fiquem les dues coses. I fica la meva dona, saps? Che, ja que estem així, no vol que decorem aquest arbre? Sí, anem a vestir-lo. Anem a vestir-lo. És el dia de Nadal molt principal. Molt bé, i ara què ens faltaria? Bueno, doncs una estrella, alguna guirnalda... Hi ha alguna estrella per ahir? Ja és. Ah, molt bé. Au, punxa, Bé, no? Es veu salabre, però se'l veu un poc ridícul, no? Perquè vostè i jo no tenim molta traça pel que veig per a decorar, No massa. El Belém és l'element decoratiu del Nadal per excel·lència i així a Meliana en tenen un de tan gran que és com si tingueren un poble dins de l'altre poble. Veritat que sí, senyor Ferrer? A mi no m'emprenyes, que estic treballant. A Belém me'n vull anar, un xulet m'he de comprar. A Belém me'n vull anar, un xulet m'he de comprar. Les conxes, no? Què són les conxes? Així s'han vist. Vosaltres sou part de l'equip que ha fet este mega Belém, no? Quantes persones n'hi ha així en este Belém? Quants habitants? Més de 6.000 peces. Més de 6.000 peces.
Vull dir, això són moltes hores de figura, no? Començar mon pare fent tot el que eren les cases, ell obrer de tota la vida. O sigui, aquestes façanes, aquestes cases ja les va fer ton pare. Les cases, el que són les façanes, ferramentetes. Però com ho teniu organitzat, això? Quin ordre segueix? Per escenes, tot són escenes de lo que és de la vida. O sigui, està organitzat per escenes. Sí, sí. I la més important, així... Hombre, pues el naixement de Jesús, el que és el seu pessebre. La paraula pessebre prové del llatí praesepe, que vol dir establia o menjadora. Va ser Sant Francesc d'Assís el primer que va idear el muntatge d'un pessebre per a celebrar les festes de Nadal del 1223 a la localitat de Greccio, a Itàlia. Temps després, al segle XVIII, serien els artistes valencians els pioners en introduir la moda d'elaborar les figuretes per al pessebre a Espanya. Actualment, usem la paraula Belén per referir-nos al complet de les escenes del natalici de Jesús. Per cert, que en el Belén que muntem a casa no sol aparèixer la fusteria de Sant Josep. La degué tancar perquè li posaren un Ikea a prop? Melchor, què tal? Com estàs? Assistent. Els últims retocs, no? Sí, cada any anem introduint personatges nous. Cada any feu figures noves? Sí, mira, esta és nova d'enguany. Este xiquet que porta la maneta, una cagarnera. Una cagarnera, sí senyor. Ja sí que tenim. L'adoració del rei. L'adoració del rei. És quan li porten ja els regals, no? Correcte. Ahí tens a Melchor, Gaspar... Quin és Melchor? Quin eres tu? Home, el de la barba blanca. Ah, de la barba blanca. És una escena molt bonica i la que sí que es disfrutes molt. Parlant de regals, tu ja tens clar el que vols demanar-los als reis? Més figures suposa que no, no? No, ja en tenim prou. Bueno, tinc una cosa, quan era xicotet, quan tenia 7 o 8 anys, sí que li demanava a la mare figures pel Belén, Un patinet que té 2 rodes, els cotxes de carreres i les piranyes xiflades. Jo un telescopi per a mirar les estrelles. I jo una nina. Un restaurant de xoguet. Un escalèstric de MotoGP. La peluqueria de Nenuca i una nina de Mini. Un Lego i una pilota. Una nina i un osset de peluix. Encara no me l'he pensat. Aquesta és la part que hem dedicat a València. És una família del segle passat en el seu hàbitat. Per això és com si fos una pedania del macro-Belén que teniu així muntat, no? Del Belén bíblic, és la part popular. I l'han titulat l'olla de Nadal. L'olla de Nadal. I la barraca, a la part de dalt, l'andana, que diem, les carabasses, les cebes... Hi ha un detall també molt important que respecta a l'arquitectura de l'època, no? Que està la barraca, està la cuina, i aquesta part d'ací que és... Una part molt graciosa que la busquem per la part de xiquets i tot, és el comú. El comú, que és com es deia abans, deien els nostres pares... El comú era la part que teníem en les cases de l'horta. Allà està el caganet, el comú, després també tenim este que se l'hem tramat a nosaltres, que és el pixonet. Ah, això és una invenció. Està el caganet i ara... El pixonet. El pixonet, molt bé. Deixa'm endevinar perquè ahir estan jugant al truc. Efectivament, ho has endevinat. I és més, diria que eixe que porta la barretineta eixa porta en dit. El que passa és que estic veient-ne una ahir que em sembla que és un poc més gran. La puc agafar? Sí. Home, és un pastoret un poc molt modern. Què és això, Melchor? Jo crec que te sembla tu. Te sembla tu. Com que és a mi... M'estic impressionant. Estic ara immortalitzat a perpetuïtat. Saps què estic pensant? Que igual ara, gràcies a vosaltres, puc complir un somni de reporter que tot el món li ha d'agradar donar la notícia del naixement de Jesús, no a Belén. Ens trobem als afores del poble de Belén, on esperem la confirmació del naixement de Jesús de Nazaret. Mentre ens arriba la notícia, jo raonaré amb els habitants del poble, que m'han dit que parlen a pitjat de Palestina. Hola, què tal? Bona vesprada. Com estem? A la llum de la lluna talla llenya el llenyater. Si s'allunya la lluna, sense llum va el llenyater. A la llum de la lluna talla llenya el llenyater. I ja no me'n recordo de més. Si se'n va la lluna... Espera. No ho he dit bé, Si la lluna s'allunya... Si s'allunya la lluna... Ole! Ja m'ha liat. Si s'allunya la llunya... A fos que se queda el llenyater? Repetim? Tampoc és ixe, no? A la llum de la lluna talla llenya... A la llum de la lluna talla llenya el llenyater. No, llenyater. Uau, serà possible? A la llum de la lluna talla llenya el llenyater. Si s'allunya la lluna, sense llum va el llenyater. Està així, però bé, De cançonetes de Nadal n'hi ha moltes, però la primera que escoltem cada any és la dels xiquets de Sant Ildefonso cantant la loteria. Visitem Càrcer per comprar un dècim i a veure si encara pessiguem alguna cosa.
Veig molt tranquil ara, no hi ha molta feina, això que estem a Nadal o què? No, sí que n'hi ha feina, però entren i ixen. La gent quin criteri té a l'hora de demanar un número? Sempre juga al mateix número, és supersticiosa, vol que acabi d'una determinada manera, com ho fa això? N'hi ha gent que potser té el número de telèfon que li agrada i demana el número del seu telèfon. Per si li toca, no? Per que li toque. Has vist com... Sí, juga als dos patets. El 4, perquè me porta sort. 31.233 i si el juguem amb autopuestos així, a la meva família el jugo així. M'agrada el número 7. El 69, perquè és l'any que em vaig casar i m'he de la sort. Jo jugo un número capicoa. No, me dona igual, no te manies. Si me toca bé, si no està bé. I així heu donat algun premi alguna vegada? Fa 2 anys vaig donar-nos quin premi. I quan era això? Mira, ahí està el diploma. Nieves, m'estàs dient que l'Estat, quan dones un premi, Te regala el marquet. el regala un marquet? Sí. Ho tens ahí ben enganxat, això, perquè no ho furten, Imagina que quan donareu així el premi, no? La gent que feia, venia així o què? I estava a sople de càmeres i vaig dir, entreu per aquí dins, i van entrar tots més contents que Girineldo. Que qui? Que Girineldo. Girineldo, que algú també li va eixir el premi. No, que se diu així. Girineldo. Girineldo és quan estem més content que Girineldo, no? Exacte. Jo voldria algun per a nosaltres, no? Per al programa. Mira, d'este només me'n queda que uno. 2012, com l'any que anem a entrar. Va, me l'enduc ixe, va. Moltes gràcies, Molta sort, a veure si ens toca, Hem conegut a Nieves, que va repartir un premi de Nadal, però és que anem a conèixer a la gent a la que li va tocar aquest premi. Però quants diners t'emportaràs tu, per exemple? Jo em vaig endur 4.000 euros. 4.000 euros. I tu, un pessiguet, no? Quan són eixes de les falles i les associacions, tu estàs pagant com un recàrrec ahí, no? Una farda. La farda. O que m'ho guanyem molt Seu que deu per a la... És el que guanyem. Amb els diners que vos tocaré que d'aquest pessiguet, en què s'ho gastareu? Què fareu? Tapar algun forat. Tapar algun forat. Fer una estreneta, algun fillol i tal. Ah, una estreneta. Clar, sí. La paraula estrena prové del llatí estrena i es referia als regals que repartien els romans el primer dia de gener en honor a la deessa Estrènia. Les estrenes valencianes, les que donen els iaios, pares i tios al Nadal, es remunten al segle XIV. I no sé si ja en aquella època s'havia de besar la mà de qui estrenava abans de rebre el regal. En castellà es tradueix per aguinaldo, i encara que aquesta paraula no la trobem als nostres diccionaris, sí que existeix el costum entre els més menuts de cantar l'aguinaldo per les cases la nit de Nadal. Per cert, que depenent del poble es canta l'asguinaldo, la guirlando o el guirlando. Si això em toca, com s'ha de celebrar això? Tinc així unes botelles de cava, perquè sempre que fiques les notícies veus a la gent tan contenta, tan feliç, aleshores ja no sabeu pensar, directament a obrir-la ja aguantes un poc el missatge, no? Sí. Sueca, poble d'arròs, de taronges i de presentadors de televisió, com és el meu cas, he quedat amb la típica família suecana per tastar el típic putxero de Nadal. Anem cap allà, que ja sabeu què diuen, a la taula i al llit. Denqueta i cigró són lo principal, si vols quisca bona l'olla de Nadal. Un putxero a l'estil... L'estil sueca. Molt bé, però veig molta quantitat. És que així som una catarba de gent. Una catarba de gent. I tanta gent així no us avorrireu, no? No, guapo, què va? A usar és que mos divertim així. Com es prepara? Pues mira, l'olla de Nadal. Tenim el perol. Molt bé. Està l'aigua bullint. I ara... Ja has ficat alguna pastilleta d'alguna cosa? No. Aigua només, no? Aigua i el safrà. Safrà. Ara li ficarem els ossos perquè vagi... Quins ossos són això? De què són? Això són ossos blancs de ternera. Això és un tuétero. Això és un os blanc de ternera. Això són els corbets. Corbets? Corbet. El corbet quina part de l'animal? Corbet de cerdo. Corbet de cerdo. Ahí és on estan els llomellos. Ah, això és el llom del porc. Exacte. Això és del pit, de la ternera. Molt bé. Així, no ho talles, no ho trosseges ni res, no? No, ja ve trossejat. I això és la garreta. I la cansalà. Cansalà. Salà i un tros de gallina. No pollastre, sinó gallina. És la cuixa i l'entrecuixa de la gallina. Molt bé. I la pilota no en dus? Sí, pilota sí que n'hi ha. Però on està la pilota? La pilota és això. És carn picar que està preparat i ara s'agarra de la col, s'agarren les fulles de fora, es bullen una miqueta perquè s'ablandisquen. Molt bé, i ara falta la pilota, ja has ficat les creïlles, falta la pilota i els cigrons, I els cigrons. Els cigrons que són de pot? Els cigrons no, home, els cigrons són arremullats. Els cigrons tota la nit han estat arremullats. Molt bé, veig gent, Ricardo. Venen unes dones. Venen unes dones, ja seran les meves cunyades, segur.
Com va la cosa? Mira, si ficat del Puigero. Què falta ficar? De moment... Què falta? Ho han ficat tot ja. Ho han ficat tot. Així n'hi ha costum de ficar també blanquet. Blanquet. Blanquet també n'hi ha costum en sueca. Ah, però no han ficat, no? I tu saps que a mi no m'agrada ficar blanquet. Ja, però n'hi ha costum en sueca. En Benitatxell no en En fiqueu. Benitatxell, al meu poble, fiquen bisbe. Nosaltres de Benitatxell Sí. fiquen un bisbe així dins? Fiquen bisbe, fan especial, és un embotit típic. És un embotit que es diu bisbe. Bisbe, fiquen blanquet i bisbe. I pilota i això també? I pilota també. I l'emboliqueu també en fulles de col? Sí senyor, fan dolces també. Com que Pilota dolces? dolça. Pilota Sí, també. Sí, Aquí també sí. en sueca pilota dolça també es fa. Sí, de què? I Fan moniato dolça i també. salada. I moniato, no, i moniato també se'n sol ficar en els Sí, però puiggeros. així com no us agrada... Claro. no, Fica el si mo- m'agrada el S'adapta un poc. Exacte, cada... O així es fan... Els puiggeros a l'Ovist n'hi ha 40 classes de puiggeros. Sempre ha de vindre algú a criticar quan ho està cuinant, no? No, a clavar la cullerà per Clavar la ell, cullerà. sempre. El que està clar és que cada poble, no, cada família, el puigero, la gent el fa... Sí, d'una manera, no? Al puchero, pilota. Cigrons. Cansalaeta. Abaello. Caos de pernil. Carroteta. De tot lo que me ve a la mà. Ceba. Criguilles. I la maneta de cerdo, que al meu home li agrada molt. Tiene varias materias para que haya sustancia avant. Vinga, va, Eugeni, el que tens que fer és doblar aquest llom que pareix que t'havies estragat un tenedor. Sí, m'ha tragat un tenedor. Què passa si que ningú para a taula, la joventut? Tots cada al telèfonet. Ai, perquè encara falten molts per vindre. Molts per vindre, i ara para a taula, podem ficar ahí, jo què sé, els goig on estan? Farem pilotetes de macireu voltes, hem d'enrotllar en fulles de col. Quan li queda això? Això ja res, ja trau el caldo per fer l'arròs. Molt bé. O els fideus, hi ha qui voldrà fideuets més caldosets i hi ha qui vol arròs. Vaig a preguntar qui vol fideus i qui vol arròs bobo, dius tu? Arròs bobo. Jo arròs bobo. A veure, arròs. A veure, qui vulgui arròs, calça el braç, per favor, que m'atalanteu, eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. L'abuela vol arròs? Segur no vol fideuets? No. Segur? Arròs, val. Tots arròs! Vinga, va. Va, això ja està, no? Molt bé. Vinga, va, gana d'ell i au per allà. Però això pesa molt, no? Sí, va, tira, que estàs enfogonat. Enfogonat? Croquetes, filetes, lopeta y guardén, es lo millor que alegra la Allà amunt, molt bé. Ahí en el sitiet. Molt bé. El sitiet és la cosa això d'ahí baix. Perquè no cremes mantels. Quin baf! Quin baf! Aleshores, bon Nadal a la nostra família i a totes les famílies valencianes que ara ens estan veient. Digueu bon Nadal. Bon Nadal! Lo que més m'agradava quan venia Nadal, saps què era? Les estrenes, Federico. Ah! Ara han canviat les tornes. Ai. Ara les estrenes de la vidriola aquella, ara han tornat pastels nets. Són ells els que venen a replegar les estrenes. Volen joguets per Reis, estrenes per Nadal, però jo encantada que vinguen. Concha i Federico són de Quatretonda, a la Vall d'Albaida. Esta comarca, com totes les del sud i alguns pobles de la Plana, fa la distinció entre la B baixa i la B alta. Per això diuen vindre i no vindre. Venia les estrenes de Nadal, venien els Reixos, venia la Sarpassa, venia Pasqua, i venien tantes coses i estaven tots amb la boca oberta. Ara que ve, ara que ve, ara que ve. I mira, ja van va. A Alcoi cada any munten un Belém on les figuretes parlen. Bé, en realitat és un Belém un poc diferent. És el centenari Belém de Tirisiti. Què és el Tirisiti? El Tirisiti és un espectacle de titelles, patrimoni del poble d'Alcoi. És una representació de titelles com el dia abans de finals del segle XIX, d'una tècnica ja en una miqueta en desús. Això no ho fan a altre poble, no? De peu i vareta es diu aquesta tècnica. I això del Tirisiti, d'on ve? El Tirisiti? Ni idea. No sé si ho he sentit mai. No tinc idea. Algun dolç. Algun joc de Nadal, algo d'alegria o algo d'això, no? Tirisiti. Pues és una representació de titelles que es fa en Alcoi per Nadal. Tirisiti és un personatge, Sí, no? és el personatge protagonista. Però no li diuen, a ell no li diuen Tirisiti, no? El que passa és que el nom li ve donat perquè ell vol nomenar, vol parlar amb la seva dona i quan la crida per a dir-li alguna cosa, li diu el nom de Tirisiti perquè fa servir una llengüeta de llautó. Les figures, els ninots, no? Com... Figures, titelles, nosaltres les diem col·loquialment peroig. Els peroig. Podem conèixer el veïnat? Jo crec que sí, el que passa és que tindrien que preparar-te'ls, val? El deixa així en Pepa Miralles, que és la narradora de l'espectacle. I tu te'n vas i vas a preparar-me més... Sí, els ajude als companys que estan baix. Molt bé. On està Pepa?
Què tal, com estàs? Molt bé, tu? Tu tu? eres la narradora, no? Sí, una de les narradores. M'ha dit el Joan Fran que tu em pots presentar un poc així, els que traduiré més, no? Puc traduir-te... Que no ho entendré jo, que tu Tirisiti. Si no estàs acostumat, no. On està? Tirisiti, Que estàs a casa. es pot? Quiero los tesores. Hola, Tirisiti, com estàs? Mira, és que ha vingut la tele. Som de Canal 9, de Trau la Llengua. Tu saps quin és el programa de Trau la Llengua? Claro, molt bé. Què tal? Molt de gust, encantat, encantat. A veure, presenta'm els personatges, a veure. L'abuelo. Sí, l'abuelo. Què tal, com estem? L'abuelo és que no parla, eh? No parla. Però té molt mal gènit. Més veïnat. Ai, Tereseta. Tereseta, és la seva senyora. És la seva senyora. Encantat, als peus de la seva senyora, Molt de gust. Què tal, com estem? Són carinyosos. Són carinyosos, però vés a la galta. Ai, però ja som un home. Sereno! Va. El Sereno. El Sereno sí que pot fer coses. Què tal, Sereno, com estem? Des del segle XVII utilitzem la paraula castellana sereno per a denominar el vigilant nocturn que cantava l'hora i l'estat de la meteorologia. I d'ací li ve el nom. Les 10 de la nit i sereno! Este treballador de l'Ajuntament tenia altres funcions com avisar el metge o el rector en cas de malalts greus, ajudar a vestir morts, despenjar suïcides i buscar la comare per a les parteres. De camí, quan trobava alguna porta oberta, la tancava i n'obria d'altres quan els amos havien oblidat les claus. El càrrec va caure en desús, però la paraula continua viva per a designar la persona que passa la nit en vela. Així que podem dir, hi havia tant de soroll al carrer que he fet el sereno tota la nit. I per a les portes, millor passar el forrellat, que a fosques tots els gats són negres. Amics i amigues, en aquestes dates tan especials, Tirisiti i jo vos volem desitjar... No digues freixener, que no podem fer propaganda, que no ens paguen. Salut, d'un glob, no? Què seria del Nadal sense música? En un programa especial com este no podien faltar les Nadales. I qui millor per cantar-les que els xiquets de la Societat Coral El Micalet de València. Molt bé, Molt bé. Què tal, Ferran? Com estàs? Molt de gust. S'agraden molt les Nadales, no, als nanos? Moltíssim. Vos agraden, veritat? Sí. Les Nadales valencianes, tu destacaries alguna particularitat? Tenen alguna cosa que les faci diferents a les Nadales en altres llengües? Sí, sobretot parlen moltes coses tradicionals d'ací dels nostres pobles. N'hi ha una que és molt bonica, que és la de Camina Maria, que és molt coneguda, i ahí, per exemple, parla de la coca, de com fem una coca, del Jesuset... Ixa, la coneixeu? Sabeu de quina està parlant? I vos agrada, Ixa? Sí. I no la cantaríeu ara? Sí? Sí, no? Camina Maria, camina y verás, canten les pollastres abans d'encontrar. I tu creus que conforme ens fem majors encara ens en recordem de les Nadales o se'ns obliden? Jo crec que sí, que se'n recordem. De fet, al ser tradicionals passen de pares a fills. A Belém em vull anar. La nit de Nadal. Tam patapam. L'olla de Nadal. La pastoreta. El guirnaldo de Tonet. A sonetes toca manetes. Pastorets d'on vens? De la muntanya? Les Nadales tenen algun moment en el que es poden començar a cantar i un moment en el que ja no s'han de cantar? Els músics sempre ens preguntem això, no? I per què no cantem una Nadal en abril, per exemple? Clar. Val? Però sí que solen tindre molta relació amb les festes. I el dia de Reis, quan es metgem la casca, pues ahí ja... La casca marcaria ja el final, no? El final de les Nadales. Les casques són unes coques circulars foradades al centre, fetes de pasta ensucrada i untades amb ou. Tradicionalment anaven en una cistelleta on també s'incloïen paraigües, monedes, cigarros i botelles de xocolata. I una miqueta de carbó ensucrat. Malauradament, aquest costum s'està perdent i el tortell de Reis està menjant-li el terreny. I és que el tortell sempre té el misteri de a qui li tocarà la fava. Siga com siga, tant el tortell com la casca només arriben la nit de Reis a aquells que s'han portat bé. Ja vos dic jo que enguany a mi ni casca ni fava, un cabàs de carbó. Com és Nadal, no? Aprofitant els cors de bona voluntat i tot això, tinc un repte per a tu. O sigui, per a tu i per a vosaltres també. A veure què vos sembla. L'equip del programa ha agafat una Nadala popular, molt coneguda, i l'hem canviat un poc la lletra. Jo vos la done i a veure si ens la podeu cantar. Uf,
Uf, va dir ell. Va dir ell. Bé, Uf, què? ho intentem. Sí, no? Sí. Si fan el trau la llengua, trau, trau, trau. Vos desitgem bones festes, trau, trau, trau. Que passeu un bon Nadal, mengeu torros, canteu cançons. Tornaran el pròxim dia, just abans de l'alqueria, trau, trau, trau. Si fan el trau la llengua, trau, trau, trau. Vos desitgem bones festes, trau, trau, trau. Que passeu un bon Nadal, mengeu torros, canteu cançons. Tornaran el pròxim dia, just abans de l'alqueria, trau, trau, trau. Fantàstic, fantàstic. Que boniques i familiars són les festes de Nadal. I de la nostra família del Facebook, Marc Gadells menjarà les tarongetes, que és com li diuen allí a les pilotes de l'olla de Nadal. Pere d'Artana ens diu que de xicotet, en cap d'any, li feien buscar l'home dels nassos. I el punt final el posa Joan Antoni Divi, qui ens conta que el dia dels Sants Innocents ells celebren el dia dels enfarinats. Ala, tots a emblanquinar-se. Per al programa que ve comenceu a assajar perquè ens pujarem als escenaris teatrals, així que envieu-nos al Facebook paraules i dites relacionades amb el món del teatre. Vinga, que la funció està a punt de començar. Fins la setmana que ve.